I have come to build a bridge, so come let's build. Donar-vos la benvinguda, bon dia. Ja hem fet sessió d'escalfament allà fora. No sabíem si fer-ho allà, aquí, al final ens hem desplaçat aquí perquè sou més de les que en un principi ens pensàvem, o sigui que estarem en aquesta sala. I res, donar-vos les gràcies per estar aquí i esperem que sigui un matí ben profitós i ben divertit, que de moment ja ho està sent, no? Jo em presento, jo soc la Mireia Jiménez, soc hidrogeòloga i m'han demanat que faci de moderadora d'aquesta taula. Llavors, jo com a hidrogeòloga, per mi la meva feina sí que és estudiar com es mou l'aigua, quins recurs tenim, quantitat, qualitat, però des de fa uns quants anys enrere per mi també la meva feina forma part d'aprendre d'aquest vincle i aquesta connexió que tenim amb l'aigua i per extensió amb la natura, no? O sigui, és incorporar aquesta part de vincle, de relació i em sento en part responsable de custodiar aquest recurs, d'entendre'l, de protegir-lo i de saber transmetre aquesta manera d'entendre el vincle que tenim amb l'aigua i la natura. Llavors, avui aquí us volem convidar una mica a parlar, a pensar, a reflexionar sobre la biodiversitat. Parlarem de què és la biodiversitat, però també què entenem cada una de nosaltres per biodiversitat i també què vol dir que necessitem un riu o un ecosistema fluvial sa, perquè potser en una zona hi ha unes necessitats per un context concret, tant ecològic com social, i en un altre espai les necessitats són unes altres, i saber trobar aquest equilibri entre el recurs natural que necessitem per viure i el benestar dels ecosistemes. Llavors, us llegiré una reflexió, vaig estar ahir donant-hi voltes i ja que hi vaig estar un rato us la llegeixo perquè la meva memòria és nefasta. És una mica així per fer bullir l'olla i obrir l'espai i després donarem pas a les persones que tenim aquí. Jo entenc la biodiversitat no només com la increïble varietat de formes de vida que hi ha al nostre planeta, sinó com la xarxa de relacions que ens connecta de manera profunda amb el món. Per mi, aquesta diversitat vital no només sosté la salut dels ecosistemes, sinó que també ens recorda que la nostra pròpia existència està lligada a la de tots els organismes amb qui compartim aquest planeta. Jo sento que quan treballo per protegir i conservar la biodiversitat, no només estic preservant la riquesa biològica de la Terra, sinó que també estic fomentant un sentit de pertinença i responsabilitat cap al lloc on visc. La biodiversitat reflecteix les relacions que sustenten la vida, on el benestar humà i el de la natura estan profundament entrellaçats. En són un. Per mi, cuidar i protegir la biodiversitat no és només un aspecte de caire ecològic, sinó que és també un compromís amb les relacions que ens permeten existir com a individus i com a societat. Llavors, a partir d'aquí m'agradaria, si us voleu introduir cada un de vosaltres, així resumidament, i llavors ja entrarem. Sí, començo? Sí. Jo crec que avui soc aquí pel que he anat intuint. Soc aquí per dues coses. Soc aquí com a representant de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas. Soc regidora des d'aquesta última legislatura de l'Ajuntament. Soc regidora de desenvolupament territorial, però quan estàs a l'Ajuntament te n'adones que no té valor el ser regidor de desenvolupament territorial o de ser-ho d'una altra cosa, perquè tot és molt transversal. Les coses que passen en un ajuntament, i sobretot en tots els ajuntaments ara ja, doncs no s'encasillen en un sol, en una cosa estant, sinó que tots els temes són transversals. I just quan veureu, també quan parlem del riu, hi toquen molts elements, vull dir que un ajuntament intervé des d'urbanisme, des de medi ambient, des de temes d'educació, des de temes de sanitat, o sigui, més que res de dir soc regidora d'això, no, hauríem de dir parlem d'aquest tema, treballem aquest tema i tots hi tenim a dir-hi.
Per tant, això com a Ajuntament, però és que a més de ser regidora, o abans de ser regidora, i el que em defineix és que soc geògraf, i soc geògraf de la meva especialitat de geografia humana, que ja veureu que quan parlo des d'aquest aspecte, més que temes de biologia, que els deixo en ells tres, perquè jo parlaré des de geografia humana. Josep Maria, si et vols introduir. Sí. Em dic Josep Maria Mallarac. Potser puc destacar que soc geòleg. Als anys 80 vaig fer els primers estudis del medi físic i natural dels municipis que varen servir per als primers planejaments urbanístics de l'etapa democràtica. Del 85 al 91 vaig ser director del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. En aquell moment ja ens varen plantejar la connexió ecològica, després ho comentaré, a través del riu Fluvià entre el parc de la zona volcànica i el parc dels aiguamolls de l'Alt Empordà. També després, més tard, vaig fer un màster en Ciències Ambientals, he estat professor de Polítiques Ambientals a la UDG i, per tant, interessat i preocupat de la poca efectivitat que tenen moltes de les polítiques ambientals al nostre país. I potser destacar també que soc coordinador d'una associació, una petita associació que es diu Selena, que treballem per introduir i per posar en valor els vincles culturals i espirituals en relació amb la conservació de la natura. Perquè ens sembla que moltes vegades l'aproximació tècnico-científica, per dir-ho així, que és la que ha predominat, fins i tot en l'educació ambiental, no és suficient, que hem de mirar de connectar, o reconnectar, millor dit, d'una manera més profunda, i d'això també m'agradaria poder-ne parlar una miqueta. Una última cosa també, fa 20 i pico d'anys, perquè aquí sembla que tinc la presidència d'edat, per dir-ho així, i vaig estar també dirigint, era director facultatiu, els plans d'acció local per la sostenibilitat de tots els municipis de la Garrotxa i d'algun de l'Alt Empordà vinculat amb la conca del Fluvià. Per tant, conec bé la diagnosi de fa 25 anys, diguéssim. La d'ara, en alguns aspectes, no ha canviat gaire, en altres, alguns ha millorat, en altres ja ho comentarem, han empitjorat fins i tot. Endavant. Merci. Bon dia a tothom. Jo abans de començar també volia donar les gràcies a l'organització per haver-me convidat i donar l'oportunitat d'estar aquí i potser més que parlar nosaltres també que farem algunes pinzellades d'una mica del que ens sembla i del que podem pensar que us pot interessar sobre el riu Fluvià. Després també penso que serà molt interessant el debat posterior que es pugui produir. Aleshores, jo em dic Emili Bassols, soc biòleg, vaig començar amb en Josep Maria a treballar en el parc quan ell encara era director i per tant, com que no m'han volgut enlloc més, encara estic treballant en el parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa i per tant, una mica el que podria aportar a la sessió d'avui és aquesta trajectòria també d'anys d'haver estat treballant en un espai natural protegit. I ja ho veureu, ja ho comentaré que les coses han canviat i algunes coses han canviat molt. Però també volia destacar en aquesta presentació que és que jo vaig néixer al costat del riu Fluvià. Els meus pares vivien, pels que sou d'Olot, al costat de Cal Roset, el pont de Cal Roset, i jo cada dia anava a col·legi i passava pel riu Fluvià, anava al col·legi al grup, a l'escola Malagrida, i per tant, per mi el Fluvià no és només un aspecte professional, i un aspecte en el qual hi treballo i m'interessa, sinó que també hi ha una component sentimental, de veure com aquell espai proper d'infantesa, però que també s'ha anat mantinguent al llarg dels anys, com ha anat canviant. I per tant, a vegades aquests canvis que alguns han anat a malament, hi ha una part de dolor, de veure de com allò voldries que fos i en canvi no acaba sent. I per tant és allò una mica també, després entrem aquí en tema de compromís, en tema de responsabilitat, en tema d'esforç, en tema de treball, per anar buscant aquell riu que una miqueta tots imaginem o tots voldríem. Moltes gràcies per haver-me convidat també en representació del Baix Fluvià.
Jo soc l'Àlvaro Burgues. Des de petit també estic molt vinculat al riu Fluvià. Inicialment participant als campaments que organitzava la IAEDEN al Parc Natural dels Aiguamolls, que la primera sessió que vaig participar es feia a Sant Pere Pescador, i ja des que tenia 8 anys he anat recurrentment al Parc Natural dels Aiguamolls, al tram baix del Fluvià, o sigui que tinc una trajectòria vital molt vinculada també en aquest entorn del tram baix del riu. Des d'uns anys cap aquí he tingut també la sort de poder participar de manera més directa en el Parc Natural. Actualment treballo com a biòleg al Parc Natural dels Aiguamolls, també al Parc Natural del Montgrí, Medes i l'Ester, o sigui que també tinc una perspectiva d'un altre riu, que és el Ter, que també té moltes problemàtiques similars a Fluvià. I res, això, espero que entre tots puguem establir un bon entorn de comunicació i poder millorar aquest riu. Perfecte, merci. Doncs, si us sembla, començarem amb la Mita. Jo així he rumiat un parell de preguntes, però tot teu. La primera és això, com a regidora de l'Ajuntament de la Vall, per què consideres que espais com aquests són rellevants o per què des de la feina de l'administració local pot ser interessant generar aquests espais, i també ja des de més la teva expertesa, si ens podies contextualitzar un breu relat entorn al Fluvià, ja sigui a nivell d'evolució social, geografia... Quan estava pensant, el que em pregunta la Mireia és com a 2 nivells, com a ajuntament i com a regidora i com a geògrafa, o com a persona que ha treballat en el Fluvià i pensat en altres rius. Però les coses són molt difícils de distingir a vegades, d'un lloc a l'altre. I avui, quan estava pensant exactament què és el que diria avui aquí, a vegades em sortien més preguntes per dir que parlem d'això, parlem de l'altre, però he intentat fer una miqueta de relat que després ho convertirem en preguntes o en xerrades. A veure, primer de tot, com a administració, com la Mireia pregunta, com a administració què penseu? A veure, si un pensa, el que fa un ajuntament, el que fa una administració és procurar la seva feina vital, és procurar pel seu territori. Un municipi no existeix si no existeix el seu territori i, per tant, si no existeix el seu riu, perquè és el mateix. Per tant, què fem? És clar, el que ha de fer és procurar perquè el seu territori funcioni, per gestionar el seu territori, per gestionar el seu riu, per gestionar el seu recurs, que és aquest, per gestionar el recurs aigua, per gestionar el recurs terra. És la feina vital, és que només és aquesta, perquè la societat que viu, primer perquè funcioni com a tal, com a recurs, i llavors perquè la societat en la que viu al damunt se'n serveixi d'aquest territori, se'n serveixi d'aquest recurs perquè el necessita per viure, perquè sense aigua no podrà viure, i sense aigua no podrà viure com a persona, però és que sense aigua no podrà viure per la seva activitat. Des de qualsevol activitat, com veurem, des de l'agricultura fins al servei turístic. El necessita, per tant, què ha de fer un ajuntament, una administració, una diputació? Procurar per l'accés, perquè la societat tingui l'accés en aquest recurs, però alhora evitar que minimitzi l'impacte, perquè si té accés, l'impacte. Per tant, què ha de fer l'administració? És aquesta la feina, gestionar el recurs i minimitzar l'impacte, gestionar l'accés i minimitzar l'impacte. Mireia, és això. La feina d'un ajuntament és això. I a més aquesta feina és transversal, com he dit abans, amb tots els membres que en formem part. Només faltaria que només se'n cuidés, és que no té sentit, que només se'n cuidés la regidoria de Medi Ambient, perquè se n'ha de cuidar la de Sanitat, és vital, és evident, i se n'ha de procurar
la que en diguem de desenvolupament econòmic, que és absurd, que és la que se n'ha de cuidar, com en aquest cas. Per exemple, en el cas de la Vall d'en Bas, qui està parlant d'agricultura, evidentment, l'aigua és vital perquè aquesta activitat funcioni. Per tant, l'Ajuntament procura per l'accés i evita l'impacte, evita i minimitza l'impacte. Anant més lluny, ja passant pensava com a geògrafa i que la Mireia deia potser hauries de el breu relat històric del riu, l'evolució geogràfica. Abans d'entrar en el Fluvià, perquè com que és igual que tots els altres rius del món, o té les mateixes coses que l'altre món, era important que tots plegats penséssim o tinguéssim clar que la civilització neix al costat del riu, o la civilització té sentit al costat del riu. Segurament en Josep Maria ens parlarà en algun moment d'aquest tema del sentit de la civilització i el riu, però si nosaltres pensem quan se'ns parla de la revolució neolítica, recordeu tots com anàvem a escola i se'ns parlava del Tigris i l'Eufrates, era això, el naixement de l'agricultura sortia al voltant dels rius. Jo me'n faig un fart d'explicar això a primer de geografia a la universitat. Recordem el Tigris i l'Eufrates i la revolució agrícola, és la revolució del neolític, és al costat del riu, si no, no té cap sentit això. Llavors, si recordeu, també com a geògraf és una deformació que tinc, suposo, però si ara vosaltres col·loqueu els ulls i visualitzeu el mapa mundi i visualitzeu on són les grans ciutats, i us en veureu, i només que feu així recordareu el Nil, i veureu que com la població es posa al costat del Nil, visualitzeu el mapa mundi, segur que us surt el riu Ganges, segur que us surt el Danubi, i tot perquè és allà on es concentra la població. Les poblacions surten al costat, les grans civilitzacions, les grans ciutats estan al voltant dels rius. Això vol dir alguna cosa. Bé, és que sense els rius no hi ha ciutat, sense els rius no hi ha desenvolupament. Tinguem-ho present, això. I llavors, si baixem a una altra escala i veiem el Fluvià, els que sou de la Garrotxa, visualitzeu el mapa de la Garrotxa, veureu com el riu Fluvià que separa la Baixa Garrotxa i l'Alta Garrotxa, totes les poblacions, les vies de comunicació, totes les grans poblacions surten al voltant del riu Fluvià. I si anem fins a l'Empordà és igual. És un rosari de ciutats, és un rosari de poblacions. Per tant, riu, tinguem riu igual a vida. Això és important que ho tinguem present, però també tingueu present, i això ho podem fer-ho a escala a nivell mundial, però també després a casa nostra segur que tots en tindreu present. Si fem una anàlisi geopolítica a nivell mundial, veureu i feu una anàlisi de les grans guerres que hi ha hagut mundials o que tenim conflictes polítics a nivell mundial que tenim en aquest moment, el riu és un element vital, un element clau que provoca grans conflictes. Israel en els Altos del Golan. Ara ens entraríem en una classe de geopolítica que no cal, però que els grans conflictes tenen l'aigua i l'accés a l'aigua i l'accés frontera, rius, etc., molt importants. I per tant això segurament temes de límits municipals han estat i conflictes que ens porten a casa nostra poden tenir el riu com a element important. I si ara agafem el Fluvià i el resseguim a poc, ens n'adonarem de totes aquestes coses que trobem als grans rius a nivell mundial, els trobem també al Fluvià. Avui hi pensava. Mireu, en el Fluvià trobem tots els llocs per habitar, però, a veure, les grans planes agrícoles, les grans accés a la riquesa agrícola, la trobem al costat del riu. Per tant, l'accés a les millors terres agrícoles
estan al voltant del riu, perquè són el lloc on tenim les possibilitats de regar. D'acord? Grans planes agrícoles en competència amb els llocs on vivim. I dic tant que en plans agrícoles com també podria dir llocs en plans agrícoles per extensions agrícoles o d'horts. I aneu resseguint el riu i ho trobareu. Però al mateix temps ha estat el lloc de la força hidràulica. Des del moment en què tenim els molins fariners, els molins de paper, pel tema del paper, llavors ens han sortit les fàbriques, les grans fàbriques les trobem als voltants dels rius, al voltant de Fluvià no trobem grans colònies, però en trobem. Per tant, la industrialització, l'agricultura ha tingut té importància al costat del riu, la industrialització ha sortit als costats dels rius. Només cal que perseguiu també al costat a les ciutats i veureu com les indústries, que algunes en aquest moment abandonades, estan implantades al costat del riu. Per tant, la força hidràulica, l'agricultura, etc. I llavors en aquest moment han començat a sortir també els polígons industrials. Aneu resseguint on són els polígons industrials al voltant del Fluvià. També estan en aquest moment al costat del riu. Si feu un repàs per la cultura, per la literatura, per la pintura, també per al cançoner, etc., també anireu trobant que és un element crucial amb el nostre tema cultural. No només amb el tema de recursos per desenvolupament econòmic, sinó element vital per la cultura, com a element cultural. Tot això què vol dir? Com fixeu-vos, us he dit, ostres, un ajuntament ha de gestionar aquest recurs, perquè és important per tot aquest element vital, però a més, cada una d'aquestes activitats impacta i cada una d'aquestes activitats competeix amb l'altra. L'agricultura ha hagut de competir amb la indústria. La indústria ara en aquest moment ha de competir amb les activitats turístiques que sorgeixen al costat de l'aigua, al costat del riu. Però és que cada una d'aquestes activitats, durant molt de temps, l'únic que ha fet ha estat consumir aigua. I hem viscut, durant molts anys, hem viscut d'esquenes al riu. L'únic que hem fet ha estat extreure el recurs. Extreure el recurs i no hem procurat per tornar, per dir, molt bé, estem consumint recurs i de quina manera tornem aquest recurs regenerat al riu. Molts de vosaltres, molts dels grans que esteu aquí, segurament heu passat aquell temps que anàvem a banyar-nos al riu, ens hem oblidat d'anar-nos a banyar al riu i ara tornem a veure que la gent torna a banyar al riu. Però durant un període de temps el riu no existia. Durant molt temps el riu ens en vam oblidar. Perquè només ha estat una manera de treure el recurs i un abocador. Fins fa un poc que hem començat a parlar de regenerar el riu a través de depuradores, i això ja ho deixo més en tot cas per vosaltres, per tema de flux ecològics, etc. Per tant, l'hem convertit en claveguera. M'estic passant d'ara, tu? Va ser uns minuts encara. 10-15 minuts. Això que em generava, o sigui, a part que l'hem convertit hem consumit aquest recurs i no l'hem retornat o no l'hem sapigut analitzar l'impacte, sovint aquesta activitat nostra com a urbà, el que hem fet ha estat
no només consumir el recurs, sinó invadir-lo. I quan dic invadir vull dir tot el tema del planejament i tot el tema de l'urbanització que hem fet ha estat urbanitzar damunt al llit del riu. I ara com estem dient, ostres, venen les grans riuades i s'emporten part de... Ostres, una inundació. Escolteu, el riu va per on ha d'anar. El problema no és l'aigua del riu, el problema és què hi ha en el llit del riu. I sovint anem, ostres, s'han provocat inundacions, etc. Evidentment, en aquest moment, en un moment de canvi climàtic, probablement les riuades tenen una dimensió que no esperàvem, probablement que no esperàvem, però vale. El problema no és l'aigua que ve, sinó el que hi ha en el llit del riu. I això sí que ho hem de tenir present, què hi ha en el llit del riu, què hi hem fet i per tant com hem tractat en aquest espai. I un tema clau que hem de tenir present, si vosaltres preteneu treballar amb temes d'aquest, és dir, qui és que ha de planificar aquest espai? Cada un dels municipis. El problema que treballem en cada un dels municipis, el planejament ha de ser municipal del riu, que és que el que jo faig en el riu s'acaba on comença el meu municipi i on acaba el meu municipi. Com a regidora això m'ho plantejo, Jo només he de procurar el que passa en el riu a la Vall d'en Bas? Però si el que jo faci a la Vall d'en Bas repercutirà a Olot i el que faci a Olot repercutirà a Besalú. Per tant, el riu no entén de fronteres administratives. Quan nosaltres actuem davant un riu hem de tenir present el que fem com a ciutadans, perquè el que fem nosaltres davant d'un riu o que planifiquem en un riu té repercussions en un context global. I per tant, si en un lloc del meu municipi consumeixo aquell recurs, he de tenir present què li passarà al municipi del costat. I si jo en un riu hi poso un obstacle, potser en el meu municipi no tindrà cap efecte aquell obstacle. Si jo no urbanitzo una part del llit fluvial, potser en el meu municipi no té cap problema, però en el municipi que ve al voltant, en el municipi que segueixi. Si jo no depuro, si jo extrec aigua en el riu, on passa el riu en el meu municipi, no tindré problema en el meu municipi, però en el municipi veí no hi haurà el caudal ecològic necessari. Si jo aboco aigua residual en el meu municipi, no tindré problema al meu municipi, el tindrà problema en el municipi veí. Per tant, és un recurs que s'ha de gestionar globalment. I aquí ho deixo i en tot cas ja sortirà en el debat més preguntes. Vale, merci. Ressaltar dues coses amb les que m'he quedat que has explicat. Una, aquesta que el riu ens ensenya que tenim com uns aprenentatges, unes formacions amb expertesa molt fragmentades, i que per entendre el global veiem que, com aquí hi ha diferents perfils, veiem que si no hi ha comunicació és difícil gestionar aquesta globalitat i entendre-la, i també la connexió territorial del riu, a nivell de territori, que és això, tenim també el territori molt fragmentat a nivell de gestió i hi ha impactes i conseqüències de com fem un a l'altre. Llavors, no us ho he dit, però una mica la idea és ara fer aquestes ponències, ara és enfocar una mica preguntes, però molt en relació al que ha explicat a nivell conceptual o si hi ha alguna cosa necessitem desencallar-ho, perquè la idea és que després anirem a la sala del costat i ja obrirem un espai més de participació, de debat, de dubtes, però si hi ha alguna cosa així molt concret del que la Mita ha fet referència ara que voleu preguntar, també ho podeu fer. Has dit una cosa que per mi és molt important, que és que qualsevol cosa que passi en l'aigua, en el riu, s'ha de tractar des de la interdisciplinaritat. No podem mirar-ho des d'una sola perspectiva. El que passi en l'agricultura, el que conreï en un punt determinat i que jo li estigui dient a un pagès conrea amb això, té conseqüències amb el fruit que tindrà ell l'endemà, però té conseqüències amb el que contamina, té conseqüències amb l'aqüífer i tindrà conseqüències amb el riu. Tinguem-ho clar.
I have come to build a bridge, so come let's build.